Quina pujada d'adrenalina, Laia. Què, t'agrada, no? M'encanta, com estàs? Bé, una mica encara amb jet lag, perquè vaig tornar abans d'ahir i encara estic una miqueta descentrada, però bé. Escolta, doncs mira, ja crec que estem molt preparades per començar aquesta secció de la Fórmula 1. Ens has d'explicar moltes coses, de curiositats, de les aficions dels pilots, però abans ens han de respondre, si us plau, com és que et van confondre amb la Tamara Ecclestone. Tenim unes imatges que va sortir signant autògrafs a la fotografia del seu pare, del senyor Ecclestone. Què passava aquí? Mira, nosaltres estàvem esperant que arribés Fernando Alonso i de sobte van començar a aparèixer japonesos demanant-me autògrafs sobre la foto del director de tota la Fórmula 1, que és aquest senyor, que és Bernie Ecclestone. Jo en un primer moment no sabia què estava passant, vaig començar a firmar i després me'n vaig adonar, perquè la comunicació amb els japonesos és molt complicada, ja que no parlen anglès, em vaig adonar que m'havien confós amb Tamara Ecclestone, que és la filla. Laia, sí que t'hi assembles. No m'hi assemblo. No, un moment. El problema és, t'explicaré, és que tu veus a tots els japonesos igual, oi? Doncs tots els japonesos ens veuen iguals a nosaltres i és el que va passar. Mira la comparativa que hem fet, si us plau, aquí al monitor, perquè tenim una imatge doble. Mira, hem agafat una imatge teva igual amb el mateix pentinat que la Tamara Ecclestone i us hi assembleu força, no? Jo no ho sé veure. Els meus companys de la Fórmula 1 també em van dir que tenia una retirada. Jo no ho sé veure i ja et dic, ojalà, ja m'agradaria tenir la cartera que té aquesta noia. Deu estar ben forrada, que es diu. Però què es dedica aquesta noia? Doncs aquesta noia és dissenyadora de moda i, de fet, no fa gaire que va començar en el món del disseny i, de fet, a Mònaco aquest any vam poder veure com diferents pilots, té preparat les imatges, diferents pilots van desfilar amb la seva roba. Podem anar veient aquests trossos d'home, que són els pilots de la Fórmula 1. També fan desfilades de moda. Aquest és Nico Rosberg, que va desfilar de moda amb la roba de la filla de Bernie Ecclestone, Lewis Hamilton i models famoses com Naomi Campbell, Liz Harley, també podem veure Nelson Piquet, que s'ho mira detingudament a totes les noies espectaculars que hi ha a la Fórmula 1, Flavio Briatore, Vijay Mallya... Sí, que al voltant de tot el que és la cursa sempre s'organitzen coses com aquesta desfilada. Són molt guapos els pilots, Laia, eh? Sí que són guapos. No tots, però n'hi han de molt guapos. La majoria. Jo he fet una enquesta aquesta setmana a totes les noies, o diverses noies que treballem al paddock, diferents periodistes de tot el món, i vols saber quin és el pilot que diuen que és més guapo? El més guapo per mi, bueno, t'ho diré després. Vale, després em dius per tu quin és el més guapo, però per les periodistes que corren pel paddock, aquest és el pilot més guapo. Fem una volta, vinga. Vinga. Slave. I don't want you to work all day, but I want you to be true, and I just wanna make love to you. Per me il più sexy, lo so che ti stupirà, è Kimi Raikkonen. I think Mickey is the sexiest driver. Yes. All I want to do is... It's always a really difficult one, that, because they're a lot younger. El más sexy de todos, Alonso. Ellos cambian mucho. ¿Te imaginas si hoy escojo uno y a lo largo de la temporada se queda muy gordo? Yo diría Hamilton. I think Lewis Hamilton as well, because he's got baby skin. Most sexy driver is Lewis Hamilton.